Fa molts anys hi havia una ciutat emmurallada i formosa que vivia horroritzada i atemorida per un drac monstruós, llafiscós i esgarrifós. De tots els dracs no n'heu vist cap de tan grandiós. Mireu quin coll i el ventre inflat. Mireu quin cap. D'un cop de cua podia fer caure mig castell. El drac cada dia s'acostava als murs de la ciutat i deia: doneu-me porcs i bolets per menjar. Però tant i tant va demanar que tot s'acabava. Els bous. Els cavalls, les ovelles, els galls, les gallines, els ratolins, els ànecs, tot s'ho cruspia. Quan ja no hi havia animals, va seguir amb les verdures, les fruites, patates, pebrots, mongetes, cebes, alls, melons, taronges i pomes. Amb tot va acabar i el ventre ben inflat, ben inflat. El rei? On és el rei? La reina acabant amb el nostre poble. No sabem què fer. No ens queden animals. Què fem? Doncs no ho sé. Ai, haurem de pensar. Sí, quina por. Què et sembla? Ja ho sé que és molt penós, però què et sembla si fem un sorteig entre els nens i les nenes, els joves i les joves i els senyors i les senyores del poble, que es vagi menjant d'un amunt i, bueno, a veure... A persones. O si no hi ha una altra cosa, què vols? Sí, perquè no tenim res més per donar. Haurem de fer amb persones. Sí, però fem una cosa. Fem un sorteig, no? Una plata d'ancià i a veure què toca. No, millor ja escullo jo. Vale, mira que ens sortirà. Si tens un voluntari, millor. Perquè els secretaris del poble no volen. Que hi hagi algun lleig per aquí. No? Què? A veure. Qui serà? Has de treure un paper i me'n dones. No m'hi duem. Saber qui és. La nostra filla que no està ficant amb el paper, no? Sí, perquè m'ho ha dit el notari. Ara esperem que no es toqui. La nostra pobra filla, la princesa. Què diu aquí? Pol. Com? Pol. El Pol? Hi ha algun Pol aquí? És que ha sortit la princesa, però no ho diguis. És que em sembla que s'està enterant
Escolta, sí? No saben llegir tot, eh? Sí que saben llegir. La nostra filla no pot ser. Mare meva, no tenim un altre remei. No, no. Oh, la meva filla bonica. Què us passa que esteu tan tristos? T'hem de donar una notícia terrible. La Sol ha volgut que el teu nom sigui el que el teu pare ha triat. Sense voler, jo he mirat. No ho crec. Escolta, el que has d'anar a buscar un braque perquè el mengi, perquè si no puc passar aquí a menjar tothom. Anys d'estudiar, física, química, matemàtica, piano i guitarra. I ara perquè se'l mengi. Que li han patates al nen, No queden. Alguna? Tot s'ho ha cruspit. No sé què menjarem aquest mes. Gràcies. No sé si podré suportar-ho. Tu ets molt valenta i per salvar el teu poble seràs menjada pel drac. Sí, et farem un monument. Guardarem la teva foto amb floretes, però has d'anar a buscar el drac. No, la meva filla no. Deixa que se la mengi. No, no hi ha més remei. Drac, vine. Mira que tenim preparat per tu. Escapem. Necessito molta carn i molta gana. Molta carn. I no hi haurà un cavaller per aquí que vingui a salvar la nostra filla. No queden cavallers ja. No sento cavalls, no sento espases, no podrà venir ningú, no hi ha més remei. Filla meva. Ho sento moltíssim, t'estimo. Se sent un cavall? Nens, què és això que se sent? Penseu que deu ser un cavaller? O deu ser verí de la cuina, que estan fent una truita? No. Sant Jordi? Segur? Doncs ajudeu-me, crideu. Sant Jordi, vine! Sant Jordi, has vingut! Oh! Qui m'està cridant? Què passa? Un drac? On hi ha un drac? Meu drac! Que has vingut al poble a espantar la gent? A qui ha vingut? A menjar la princesa? Per què? Queda't a menjar el gos? Drac feig. A la princesa pots menjar. La meva princesa, estimada! No! Fa por? Espanto?
Montse, Montse. Seieu, sisplau. Seieu, Sabeu per què serà aquesta rosa? Per l'amor, estimada. Oh, estimada princesa, pren aquesta rosa, enfort el meu amor per tu. Per celebrar aquest matanaudat que ens molesta encara més, farem una festa i cantarem la cançó